Rock, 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 el pirata rock. Rock, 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 el pirata rock. Teatre a la vista. Teatre a la vista. Soc la fada Curí i et concediré el do de la intel·ligència. Impedirà que t'enganyen, farà que aprengues ràpidament i el coneixement et farà lliure. Quins ulls més grans tens! Són per a veure't millor. I quines orelles més grans que tens! Són per a sentir-te millor. I quins braços més grans tens! Per abraçar-te millor. Oh, la, la! Espillet, espillet! Qui és la més bonica d'este poble? Què et passa, aigua de pluja? Estic trista perquè no em queden gotes d'aigua. Compartim les meues!